FCC Medi Ambiente aposta fermament per la consecució dels seus objectius dintre del marc de la seva estratègia de sostenibilitat 2050 i dels seus compromisos de lluita contra el canvi climàtic, més concretament en eficiència energètica, desenvolupament d'energies renovables i aconseguir la neutralitat en carboni. L'empresa amplia el seu compromís amb la ciutat de Barcelona, desenvolupant un ambiciós programa d'instal·lacions de tecnologia fotovoltaica als parcs de maquinària que formen part de l'actual servei de recollida de residus municipals i neteja de l'espai públic de la ciutat, i que complementaran, sense cap mena de dubte, la renovació de la flota que s'ha dut a terme en aquest contracte. Actualment, el 65% de la flota del servei és de propulsió elèctrica. FCC Medi Ambiente forma part del grup FCC, que des de fa més de 120 anys presta serveis municipals i de gestor integrat de residus. Actualment, serveix a més de 66 milions de persones a 5.200 municipis de tot el món. El compromís de FCC Medi Ambiente amb la ciutat de Barcelona data de l'any 1911, quan es va signar el primer contracte de gestió i manteniment de la xarxa de clavegueram, i presta el servei de neteja i recollida de residus des del 1915 de manera interrompuda. FCC Medi Ambiente va posar en marxa 2022 160 metres quadrats de plaques fotovoltaiques amb una potència de 42 kW als seus parcs de maquinària dels carrers Santa Perpètua, Còrsega, Alí Vell i al parc central de la Zona Franca, amb una producció anual de 57.000 kWh. És precisament en aquest últim on s'amplia de manera considerable en aquest 2023 la producció d'energia fotovoltaica amb la posada en marxa d'una instal·lació amb una potència de 420 kW. Aquesta ampliació permetrà aconseguir una producció anual de 550.000 kWh, cobrint el 30% del consum anual estimat i evitant l'emissió a l'atmosfera de 128 tones de CO2 equivalents. Amb aquest projecte, FCC Medi Ambiente vol donar impuls a l'eix mediambiental de la seva estratègia de sostenibilitat 2050, on es compromet a continuar lluitant contra el canvi climàtic, reduint el 35% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle a 2030 respecte de 2017 i aconseguir la neutralitat en carboni l'any 2050. L'estratègia de sostenibilitat 2050 és el full de ruta de desenvolupament de negoci a 30 anys, que fixa objectius i compromisos molt exigents i de gran valor afegits, integrats en quatre eixos d'actuació: mediambiental, social, d'excel·lència i de bon govern, a seguir per la companyia i el conjunt de la societat, per la nostra ciutat, pel nostre futur.